El jutjat considera que Esteban Marchena té dret a cobrar una part de l'herència milionària que el seu pare va deixar quan va morir fa 9 anys. Sa mare treballava per a ell com a criada i varen mantenir una relació extramatrimonial. La fortuna, valorada en 3 milions d'euros, està en mans de 3 fills reconeguts. Segons el cambrer, ara podrien tocar-li uns 500.000 euros. Siempre hay agujeros para tapar. Bienvenido, si llega, será bienvenido. Segons Marchena, ha estat un procés llarg i molt complicat perquè diu que, a part de dir mentides, els altres hereus també varen destruir proves per dificultar la realització dels exàmens d'ADN. Incineraron a mi padre, a mi abuela y a mi abuelo, sin previo aviso de las autoridades. La jutgessa del cas, de fet, insisteix a la sentència que hi ha un semblant físic important entre Marchena i els fills reconeguts per part del terratinent. Yo a lo mejor lo veo de otra manera, lo veo yo no... No me veía parecido con ellos, porque será porque nunca hemos estado juntos ni nos habíamos visto, porque fue la primera vez que nos vimos en el juicio. El misser que ha guanyat aquest cas és el mateix que representa Ana María Gallard, la dona que deia ser filla de Joan Marc. En aquest cas, l'exhumació del cadàver del financer i les proves d'ADN demostraren que no era filla del banquer.